En què consisteixen els escacs? En mat del rei. O sigui que psicòleg. Un curabosos per confirmar que estic pirat. Este crío no me gusta. Es peligroso. Ja he descobert què li passa al Nico. Un niño que mata su perro es un psicópata. Fill de Caín. Estrena el 31 de maig i preestrena per als socis.